aquesta sala plena de gent nova i cares noves que avui venen a gaudir de les explicacions de la nostra col·laboradora, Tònia Nicolau. Ella ens farà, a part de tot, dir-vos que he demanat a Maria Barceló que faci la presentació de Maria Tònia i un poc del tema de què parlarà. I jo només dir-vos gràcies per venir aquí, per tot, per venir a la companya, i bé, espero que tot el que vos pugui comentar de Maria Tònia pot ser profitós i aprendre-ho avui d'aquesta lliçó que comença la Maria Tònia. Gràcies. Bon vespre a tothom. Jo també estic contenta de veure cares noves a les lliçons i a les conferències d'agrair. M'han dit que digui unes paraules damunt de Maria Antònia. Maria Antònia, per damunt de tot, era una gran amiga meva, des de fa molts anys. De quan tenien de veritat a 11 i ja passant a 69. Mi segle de relació, molt bona relació, més de mi segle, Maria Antònia. Evidentment, si em diuen que digui dues paraules de Montella, jo no m'ho puc negar en absolut. Bé, el 23 de febrer de l'any 1915, ben aviat farà 7 anys, va morir Pere Joan Campins i Barceló, el bisbe Campins. Un dels bisbes, jo m'atreviria a dir, més importants que ha tingut la nostra diòcesi de Mallorca. No sé si és més, però un dels més importants. Sobretot per la tasca que va dur a terme a dins fronts diferents, tant en el seminari com en qüestions de pastoral, com en qüestions d'interès per la història, la literatura, etc. Però el bisbe Campins, abans d'arribar a la Seu, havia estat rector nostre. I ara per ara crec que és el rector més il·lustre que hem tingut. Per ara, no sabem que mos depara això. I el seu pas per Porreres, que van ser molt pocs anys, també va ser fructífer pel que fa a activitats i se va implicar en moltes de coses de la vida porrerenca. Entre d'altres, la restauració de Montician, que ja és qualque cosa. Bé, la Maria Antònia, que tots la coneixem bé, l'amiga Maria Antònia, tots els presents la coneixem bé, perquè és una porrerenca que exerceix de porrerenca, que viu al poble i que ha demostrat en mil ocasions que estima el poble, és llicenciada en filosofia i lletres, branca d'història general, que en aquell temps era així. A més, ella, a part de la llicenciatura, que això és important, ha exercit la docència també fa moltíssims anys. En aquell moment té un càrrec important al front d'un col·legi important, com és Pedro Poveda. Ella no és la directora. Però a part d'aquesta tasca a dins de l'àmbit de la docència, que això és el cada dia que fa, a des i ara fa qualque incursió, a des i ara, aquella cosa que també li deu rovegar un poquet, a dins el camp de la investigació, de caràcter històric. Per això, un programa de festes o la mateixa revista Llundoli, a des i ara, hi ha qualque escrit seu. També va fer, fa dos anys, va fer el pregó de festes del poble de Porreres, que va ser un pregó que el recordarem amb molt de temps. Bé, doncs, dins d'aquest corquet, aquest cuquet que li mou a investigar de tant en tant, ara, darrerament, se dedica a esbrinar en molts aspectes d'una biografia del bisbe Campins, sobretot aquí, a Porreres, el seu pas per Porreres. No és una tasca fàcil, perquè no sempre trobam documentació, és cert, que com més contemporani sigui el tema, més informació hi ha. I no és tan difícil, perquè no fa falta per saber ni llatí gaire ni poc biografia, cosa que jo a les meves èpoques havia de menester, això. Bé, i per ventura ser responsable, entre cometes, culpable, som jo. Mea culpa, he de dir. Mea culpa, tot és culpa meva. Tot és culpa meva. Perquè sempre la vaig encoratjar de ja fa un parell d'anys, la vaig l'empenc i li telefon, i ha de redactar, i ha d'escriure, i sempre l'empenc. Però això ha fet que en aquest moment, a Porreres, et se cansat més sense cap dubte de la vida que hem vist. Perquè aquest 3 o 4 anys que fa, que cerca coses, ha trobat escrits, ha trobat fotografies, ha demanat a molta de gent, i que volen recordar, que tenen qualque paperet, etc. Jo em desig que ben aviat
sortir un llibre que està preparant en aquest moment. Però no només és això, sinó que aquí varen pensar que amb motiu d'aquest centenari de la mort del bisbe Campins, aquest personatge il·lustre de la nostra diòcesi i de la nostra cultura, la agrupació cultural també havia de fer poca cosa. I que més bé que demanar a Maria Antònia, que sabia que diria que sí, que mos fes una presentació del personatge que ja fa uns anys també va fer una intervenció al respecte. I que d'aquí un mes la farà dins d'unes jornades que el capítol de la Seu està programat per recordar aquesta figura del bisbe Campins en els 100 anys de la seva mort, com deia, dia 23 de febrer de 1915. Jo crec que no hi ha de gaire cosa més. El que hem de fer és escoltar a Maria Antònia, que és la que mos il·lustrarà damunt d'aquest personatge i el seu pas per al nostre poble. Maria Antònia, que tens la paraula. Moltes gràcies. Primer de tot, demanaré disculpes per saber que tinc, estic un poc escanyada, però espero que me sentigueu i que pugui arribar tot el que jo he preparat aquests dies per transmetre i sobretot per conèixer més aquesta figura de Pere Joan Campins, sobretot els anys de rector de Porreres. També agrair a l'agrupació cultural l'oportunitat que me dona cada vegada que jo tinc una tasca començada i sense acabar, però que m'anima a ficar-m'hi i com ha dit Maria en aquests anys en què m'ha resultat un poc més difícil dedicar-me a la tasca històrica, pot ser que implica un extra que de vegades suposa un poc d'atenció familiar, però també vull agrair a la meva persona la paciència que ha de tenir, el temps que jo l'he de dedicar per cercar informació del bisbe Campins. Gràcies a tots vosaltres per ser aquí. Mireu, ara que tenim el rector aquí davant, me ve en el cap la pregunta que s'hagueren fer els porrerens l'any 1887 quan varen dir ve de rector mossèn Pere Joan Campins. I quina idea tenia mossèn Pere Joan Campins de lo que era Porreres l'any 1887? Pens que avui en dia tots, qualsevol parròquia, abans de que arribi el rector té una informació i la parròquia també pot tenir, o la comunitat cristiana, informació d'aquest rector. Després, en el dia a dia, en el tracte, doncs va confirmant aquella informació, si és el que havien trobat a internet o és una altra. En el cas de mossèn Pere Joan Campins, resulta que ell va venir a Porreres. I la gran pregunta que molts se fan, per què va venir a Porreres? Si, com veurem més endavant, tenia possibilitat d'anar a altres parròquies? Això serà una de les preguntes que intentarem contestar avui a hora baixa. També una altra pregunta que jo m'he fet és qui lligants podria haver entre Porreres i la família o la persona de Pere Joan Campins. I també qualque resposta podrem trobar. I després, finalment, per mi, el gran interrogant que tinc en la tasca que estic desenvolupant damunt la figura del bisbe Campins és el monument. Tots sabem que l'any 1949, dia 2 de gener, se va inaugurar el monument que tenim a la façana de l'Iglésia. Aquest monument, moltes de les persones que són aquí, el varen viure l'esdeveniment en primera persona. Però quan jo he anat a cercar informació de com va ser aquesta diada, no en tenen massa record. Comprovarem que els fulls que se varen repartir per les cases que varen a les 8, se diu que mai oblidarà el poble de Porreres aquesta gesta. I jo de vegades dic, la memòria històrica, i com diu la doctora Barceló, memòria històrica no només és d'una època històrica, sinó és de tota, de vegades que la tenim de bona d'oblidar. Perquè aquell fet que en un moment parell que mos ha corprès, després resulta que mos passa i quasi no m'ho han donat compte. Però anem a veure com era la vila de Porreres quan va arribar mossèn Pere Joan Campins. A final del segle XIX, l'economia porrerenca era principalment agrària. El conreu principal era de secà i aquesta era el que ocupava la majoria de terres. L'arxiduc diu en el llibre de la visita que fan els pobles de Mallorca que la possessió que més cereal produïren cap al 1865, és a dir, un poc abans d'arribar al bisbe Campins, eren els Pagos, Son Romaguera i la Torre. He nomenat l'arxiduc perquè l'any 2015 el Consell de Govern
dedicarà aquest any Sant Arxiduc. Per tant, crec que la seva font en aquest moment també ens fa recordar l'importància que va tenir aquesta persona que en els seus viatges per tota l'illa de Mallorca, Menorca i Eivissa, dona una informació molt detallada de lo que ha vist a cada poble que ha anat. I també diu que entre les possessions que posseixen els ametllerars més extensos i més productius de l'illa, cita Porreres, i en el cas de Porreres cita Sant Porqué, Sant Gornals i Sant Lluís. A la segona meitat del segle XIX varen convergir una sèrie de circumstàncies que afavoriren l'expansió de Sant Maler, una de les quals va ser la Societat d'Amics del País que va impulsar aquesta nova obra frontal. I el procés de parcel·lització que experimentaren noves possessions mallorquines. La Mala era un producte destinat al comerç exterior i suposava una font d'ingressos considerables per al propietari. En canvi, posteriorment, haurà una expansió de la vinya, perquè la filoxera va atacar les vinyes franceses i a partir d'aquí moltes terres de conreu de Porreres i Felanitx se varen dedicar a la vinya. Però quan la filoxera va atacar les vinyes mallorquines, que just és el moment més o manco en què quan els primers anys del Bisbe Campins, resulta que moltes vegades diré Bisbe Campins, però quan va venir era recte, encara no era Bisbe, perdona. Va ser quan l'economia porrerenca en la producció de vi se va enriquir molt. I això té a veure amb el caire social, perquè com que les famílies tenien possibilitats, podien llevar, pagar que els seus fills no haguessin d'anar, sobretot si els tocava fer servici, o a Cuba, o a Puerto Rico, o a Filipines. En canvi, una vegada la filoxera va atacar les vinyes mallorquines, va resultar que aquest problema se va agrujar. I moltes famílies porrerenques pageses varen, els va quedar més remei que haver d'enviar els seus fills en aquestes possessions fins a l'any 1898, en què definitivament deixaran de pertànyer a l'estat espanyol. Aquest fet farà que l'economia entri en crisi i que Porreres passi un moment de penúries i que posteriorment he posat aquesta imatge perquè serà quan Supercoquer, ja a dins del segle XX, començarà a tenir importància i que els ingressos que moltes famílies porreren que rebien de la vinya, a partir d'aquest moment els rebran de xaquers, fins que els supercoquers també varen entrar en crisi. Després, nosaltres sabem, hauríem de tenir un poquet una visió de com era l'Església en aquesta segona meitat del segle XIX. Sabem que el 16 de març de 1851 es va firmar a la Santa Seu el Concordat i el govern d'Isabel II, per la qual se reconeixia la unitat d'Espanya i, a més, s'assignava una dotació als bisbes, en els capítols, en els retors, els vicaris i els seminaris. I vosaltres me direu, això que té a veure amb el bisbe Campins? Té molt a veure, perquè quan el bisbe Cervera convoca oposicions al rector i els atreve el bisbe Campins, el bisbe Cervera no els pot convocar fins que no ha rebut de Madrid la dotació perquè aquesta parròquia el rector pugui cobrar. Per això, així entendrem com va venir el bisbe Campins i per què va venir en aquest moment. També és important saber que arrel de la desamortització els pares Felineris i els pares Pauls varen haver de partir de Palma. I a partir de 1853 se va restablir una altra vegada la congregació de l'oratori a Palma i ingressar un jove sacerdot Francesc Molina, que nosaltres aquí en tenim un carrer, i que després veurem la vinculació que va tenir tant amb el bisbe Campins, amb el rector Campins, amb mossèn Pere Joan Campins, com en la fundació de l'oratori a Porreres. A l'època de seminarista, el rector Campins, Pere Joan Campins, va anar, igual que molts altres seminaristes de la seva època, a l'oratori, perquè allà s'hi feien trobades i s'hi trobava un lloc allà on poder-se confessar i poder tenir una direcció espiritual. El pare Molina serà una de les persones que assessorarà el rector Campins en aquest moment de seminari. També és important saber quin era l'escalofó eclesiàstic en aquell moment. Hi havia capellans titulars de la vila, que habitaven a la vila, capitans escrits a la parròquia, vicaris parroquials,
vicaries in capite, vicaris que vivien a llocs allunyats de la seva parròquia, de la seva parroquial, vicari econòm, aquí moltes vegades en el rector li deien econòm, perquè durant una època va ser econòm i l'altra època va ser rector. D'ahir era, s'anomenava econòm quan moria un rector i s'esperava que n'arribàs un altre, perquè era l'administrador d'aquell moment. Després hi havia rector de la parròquia urbana, d'entrada, l'urbana de Cens i el rector de la parròquia de Terme. El rector Campins, quan va venir Porreres, va triar el rector de parròquia de Terme. L'any 25 de març de 1882 varen ser ordenats tots aquests preveres i els pobles de Llavoneres. Entre aquests hi trobam Pere Joan Campins i Barceló de Palma, juntament amb molts d'altres. I en aquest moment a Porreres hi havia tot aquest clergat. Rafael Mora, don Rafael Mora, don Bartomeu Mora, don Jaume Molet, don Jaume Monteros, don Tafel Feliu, don Jaume Escarrer, don Joan Antoni Lledó, don Gabriel Font, don Toni Jaume, don Rafael Nicolau, don Francesc Molet, don Gabriel Blanc, don Francesc Mora, don Joaquim Miró, perdó, que hi ha una falta, i don Gabriel Font. Per tant, veiem que hi havia molt de capellans, capellans que alguns ja eren majors. Però quan el bisbe va poder convocar les oposicions quan tenia la partida per poder donar la quota econòmica en el rector de Porreres, varen ser aprovades el dia 27 de gener de 1887 i varen ser anomenades aquestes 18 parròquies de Terme. Ben que el bisbe Campins, el rector Campins, en tenia moltes per triar. I d'aquí la nostra gran pregunta, per què va triar Porreres, si ell en aquest moment estava escrit a la parròquia de Sant Eulari, i Sant Eulari era una de les parròquies a les quals podia anar. Va ser nomenat l'any 1887 i va ser fins a l'any 1993, en què va guanyar les oposicions a la canongia magistral de la Seu. A on havia nascut el bisbe Campins? El bisbe Campins va néixer a la plaça del Mercadal, i no se sap exactament on era la casa, perquè jo he anat per fer la foto en el número de seques allà on va néixer i en aquest moment no existeix, i he pogut comprovar amb una sèrie d'historiadors que exactament la casa allà on va néixer no se sap. Però sí que sabem que la plaça del Mercadal estava de vora el carrer de la Ferreria, i en el carrer de la Ferreria era d'allà on partia la diligència que anava de Palma a Felanitx i de Felanitx a Palma i que passava per Porreres. I per tant, aquí hauria una possible resposta que tal volta, perquè la diligència partia d'aquí, ell tria els Porreres perquè era un poble que tenia bona comunicació d'allà on ell vivia. Com us podem imaginar, és una hipòtesi. Aquí hem posat una imatge d'una diligència i també de la propaganda que feien de les diligències perquè en els diaris de l'època. El rector Campins va fer l'entrada solemne al nostre poble dia 17 d'abril i algunes persones comissionades per l'Ajuntament i el clero van anar fins a la possessió de la Bastida a dormir allà per esperar-lo l'endemà de matí. A les 8:30 del matí, el clero, l'Ajuntament i tot el poble es va reunir a l'entrada del poble per la carretera de Llumajor, perquè hem de tenir en compte que la carretera d'anar a Palma normal era la de Llumajor, però se diu el carrer Major. I quan ja va veure el carruatge, que dur no el rector, que aquest carruatge era de la viuda del senyor Moea, doña Bàrbara Mora. Amb el bisbe Campins, amb el rector Campins com a rector de Porreres, hi ha una sèrie de persones a les quals, sense la seva donació, no hagués estat possible fer totes les reformes que va fer, una de les quals és la senyora doña Bàrbara Mora. Aquí trobam l'avinguda, que en aquest moment no estava així, la de carrer Major, però sí que veiem al fons l'església sense el monument. Ho dic perquè aquest monument se mos ha fet ja tan visual que quan veiem una façana sense el monument mos sembla diferent. I aquí tenim a doña Bàrbara Mora, la senyora Moeana. He cercat i he trobat en el llibre de naixements el naixement d'aquesta persona. I me va semblar interessant treure la informació
perquè pens que no tothom sap. Diu, el 29 d'agost de 1841, don Juan Barceló, presbítero i ecònomo, desposó, no, això és el descasament, bueno, el següent, el descasament, que és aquesta, eh? Desposó a don Antonio Moyá Soltero, hijo de don Pedro José y de doña María Llabrés, consortes naturales y vecinos de Palma, con doña Bárbara Mora Soltera, hija de don Damián y doña Bárbara Barceló consortes, naturales y vecinos de esta. Testigos fueron don Juan y don Rafael Verdera. Después aquí tenemos la casa que era la casa de la señora, le digo la señora Moana, la casa de la señora Moana. Aquesta imatge la podem tenir gràcies al programa de Nabel Fiol aquí present. I aquí era la casa pairal d'aquesta senyora. Aquesta casa sabem nosaltres que ara mateix ja no existeix, per tant aquesta foto té un cert valor que abans no tenia. La senyora Moana era la propietària de Mianes i Son Castanyer. I per això li diuen que, amb anècdota que diuen que li van demanar a Miquel s'Escolà, perquè el rector Campins havia pogut fer tantes reformes. I ell va contestar, és que no tots els rectors han tingut una senyora Moana que establís Mianes i Son Castanyer. I de l'establiment de Mianes i Son Castanyer va deixar tota la deixa a l'Iglesia i d'aquí se varen por a fer totes aquestes reformes. Del seu record només queda aquesta inscripció que hi ha darrere la pila bautismal. Perdoneu, la fotografia està molt mal feta perquè és una pila molt estreta. Bueno, posen aquest baptisteri fou construït gràcies a la donació de doña Bàrbara Mora, que va ser la que va fer la donació. Quines reformes va fer Pere Joan Campins una vegada que va arribar a Porreres? Mireu, de les reformes que va fer a l'Església n'han trobat moltíssimes. Han trobat molta informació, tant de l'Església com de Sant Feliu. En canvi, de la tasca espiritual o pastoral que va dur endavant, ha estat més difícil de trobar. Jo quasi bé, fins que no he mirat tota la documentació, no he pogut veure que en el full d'homenatge que se varen publicar amb motiu del monument en el bisbe Campins, el capellà don Joan Picornell li va tocar parlar damunt el rector, Pere Joan Campins, rector de Porreres. I el molt, ho he trobat molt guapo, el que diu que ell va ser, diu, va presentar el bisbe Campins com a rector de Porreres a partir de les informacions rebudes del seu tio don Bernadí Picornell, que formava part de la comunitat parroquial quan el bisbe Campins va ser rector de Porreres, i en descobreix la fesomia moral del jove rector, les seves virtuts, el seu cel, el seu fi esperit d'observació, la seva energia dolça, exemplar, sempre i en tot. Cita algunes de les seves obres materials i restauració més importants de la parròquia i Montición, i recorda finalment el seu amor i sentit i constant fins a la mort que sempre va tenir el bisbe Campins de Porreres. Per tant, crec que és una manera de donar-nos a conèixer quina persona era i com era com a persona. Després nosaltres sabem que tenia només 28 anys i algun de vosaltres direu, com tan jove va ser nomenat rector. Això ho entén la gent que ha fet oposicions a mestre, com la Joana, que és aquí. Les oposicions s'han fet quan són joves, se les convoquen, se suposa. Perquè, encara que tant, és difícil. Perquè és quan un acaba d'acabar la carrera, té la preparació, i és normal que tots els rectors que surten en aquest moment són persones molt joves i se trobaran amb una comunitat parroquial que més bé serà major. Però la seva empenta els durà a fer reformes i a intentar que la comunitat parroquial visqui d'acord amb les noves idees que provenen tant de Roma com del bisbat de Mallorca. Aquí tenim la capella del baptisme. Aquesta capella abans era, no hi havia, la pila baptismal estava aquí on hi ha ara mateix una Mare de Déu, era una pila molt grossa, i aquí hi havia, doncs aquesta capella era
de Can Feliu. A Can Feliu, en el sentit que eren els que s'encarregaven del seu manteniment. Però una vegada que se va veure necessari que hi hagués una capella de batisme, se va fer la reforma i totes les despeses la va pagar Doña Bàrbara i varen arbitrats, els varen dur de Múnich l'any 1892. La pedra de la pila també la varen dur des de la colònia per Campos cap aquí per poder tenir aquesta pila batismal que ara mateix nosaltres tenim. També el rector Campín va voler posar el dia a l'orgue introduint tècniques i registres propis del romanticisme. Va renovar el cor i els ornaments sagrats. Han de saber que Pere Joan Campins era fill d'un alaroner que havia estat blavet de Lluc i per tant que sabia música i en tenia de música. Això serà un desfet que mos explicarà, on diré posteriorment, que una de les versions, segons va contar en Sebastià, aquí també present, que una de les versions de Signe, la mare de Montesión, la música va ser de son pare del Bisbe Campins. També va convertir l'antic fossar que hi havia darrere l'església en un jardí i en feu allà que va un depòsit d'aigua que, segons he pogut constatar, deve ser molt gran. I ara aquí tenim el primer batisme que va realitzar Pere Joan Campín, rector de Porreres. I quan va arribar, el director de la música era son pare d'aquell senyor que allà, Toni Font, i el padrí, i va, perquè va ser el tercer director que va tenir la banda. I en aquest moment, ell se tenia la dona que estava embarassada i li va demanar si una vegada que nascés l'infant ell li voldria batiar. Jo he comprovat, des que va arribar el rector Campins fins que se'n va anar, quant de batismes va fer i no en va fer molts. Per tant, la sort de que el seu son pare fos batiat per rector Campins va ser com una atenció que va tenir, ja que ell havia estat el director de la banda quan ell va arribar. Pues aquí són els padrins, eh? I una miqueta explica. Una de les reformes importants del bisbe Campins va ser Montesión. Montesión estava molt deixat de la mà de Déu des que s'havia anat en missioners i necessitava una reforma a fons. Per fer aquesta reforma hi havia aquest antic retaule que també dedica gràcies a Maria un article que té en el, que va descriure en el Llondoli, vaig poder saber a on hi havia el dibuix d'aquest retaule barroc, que segons compta ella algunes peces se trobaven a la sala de gramàtica, no sé si encara hi són, ja no hi són. Bé, idò. Després de començar la restauració del santuari de Montesión, un pot deixar de la mà de Déu d'ençà que s'havien abandonat el pare de missioners, va encarregar la tasca a Bartomeu Ferrà i Perelló. Bartomeu Ferrà i Perelló no era pròpiament un arquitecte, sinó un mestre d'obres. La seva activitat principal fou la restauració. Va ser el fundador de la Societat Arqueològica Lul·liana, juntament amb un grup de preveres. La reforma va començar pel presbiteri l'any 1892, per desmuntar el retaule que hi havia estrenat l'any 1734, que estava bastant deteriorat. El mateix Bartomeu Ferrà va fer el dibuix d'un retaule neogòtic molt diferent del primitiu. I aquí tenim un poquet doncs, tot el que va costar cada una de les parts quan se van anar restaurant. Detall floral del retaule, destacar que en aquest moment està en estendre el modernisme i que per tant la decoració floral és pròpia d'aquest moment. Els dos àngels que hi ha al costat de la Mare de Déu també són fets per l'escultor Mateu Tous i costaren 336 lliures. També va fer un altar nou de pedra viva d'una sola peça, sostinguda per columnes de marbre. I va voler fer el paviment nou i va renovar la claraboia, que també varen poder saber, que va ser pujada a Montesión pel Sant Tomeu Sagrells, anomenat Morlanet. Se va desentar i il·luminar la sacristia i se va preparar la sala de tres vots que avui nosaltres la podem tenir i veure. El dia de la inauguració de les obres va predicar mossèn Miquel Costa i Llobera i acabada la funció es va servir un refresc mentre tocava la banda de música. Són dignes de felicitar el rector
i el custós del santuari Blai Bou, i el mestre Bartomeu Ferrà, director de les obres de restauració. Bé mereixia aquesta restauració una festa, i en aquesta festa va sortir de bon dematí en processó la gent des de Porreres, varen pujar cap a Montición i varen cantar Argoix, que ja he dit que la lletra era de mossèn Costa i Llobera, i la música de don Jaume Campins, pare del bisbe, rector en aquest moment. El diari de Palma va donar compte d'aquests actes celebrats a Montición i, com un cor de nins, homes i dones, després del sermó, cantar l'himne, i una vegada Jaume Campos i el pare Tomàs Filipens, que ho diu, el pare Cardell, també varen intervenir en la música d'aquest himne, perquè hi ha dues versions, la de son pare del bisbe Campins i l'altra. Bueno, després aquí he posat un parell d'imatges perquè vegem que on va partir la processó, quan va ser en el santuari varen cantar, i una altra vegada més mos surt la senyora Bàrbara Moro i Barceló, la qual hem pogut recuperar aquella foto, però és l'únic que he trobat, i aquella foto ha estat possible gràcies que n'esfoganya, perquè també m'ho varen dir, n'esfoganya Jaume Rosselló, tenia una sessió dedicada a porrerens de primera, i va pensar que una de les persones que haurien de tenir aquesta menció era aquesta doña Bàrbara Moro i Barceló, ja que ella va ser la que va impulsar totes aquestes obres en les seves donacions. Després, el 26 de maig de 1892, es va celebrar per primera vegada a Sant Feliu la festa del Sant Fundador. El clero parroquial va avançar l'hora de la missa cantada per poder assistir a la festa, i a les 10 va començar la missa presidida pel rector don Pere Joan Campins, que després seria bisbe de Mallorca. Va predicar don Josep Ordins i va assistir tot l'Ajuntament. I ara ve un altre punt important sense el qual no podem entendre la figura de mossèn Pere Joan Campins, rector de Porreres, que és la figura de Joan Feliu. Joan Feliu era una persona que, segons se va publicar Joan Rosselló Lliteres, quan el varen nomenar fill il·lustre, Joro Baixes, quan ell era bisbe i estava a la seu, anava cada dia a parlar amb ell i a xerrar amb el bisbe Campins. I també a través de l'arqueològica, que va fer una secció de l'arqueològica aquí a Porreres, ahir va tenir molt de contacte, perquè va ser el que va possibilitar que l'arqueològica de Palma pogués tenir un tom, si no ho dic malament, me corregiu, de les obres de Ramon Lluc que s'havia fet amb una edició més senzilla, i també la subscripció en el butlletí de l'arqueològica, que en aquell moment era quan començaven a sortir. Per tant, jo crec que la pintura tal volta, don Joan Feliu també va poder tenir coneixença abans de que mossèn Pere Joan Campins arribés de rector a Porreres. És una possibilitat, després d'haver llegit tot el que les informacions que tinc. Bé, quan morí el bisbe Cervera, el 1897, fou elegit vicari capitular, elecció que fou rebuda amb molta complaença per tota la diòcesi, era tan ben vist que se suscita la idea de demanar-lo per bisbe. I per obtenir aquesta gràcia, tots els rectors i vicaris in capite de Mallorca firmaren sol·licituds adreçades al nunci del govern reforçant aquesta petició. És un goig pensar que aquesta vegada sí que el bisbe de Mallorca va sortir com a petició d'esclaregat mallorquí. I ell no va desmereixer aquest honor que li havien donat. El 24 de juliol de 1898, el butlletí oficial del bisbat de Mallorca ressenyava l'entrada solemne del nou bisbe. I assisteixen els tamborers de la sala. I a Porreres saben que aquest dia varen repicar les campanes a tota. La primera intenció, com diria el seu estimat Ramon Llull, aquí tenia gran devoció de la mà nobre de Campins, era la d'anunciar Jesucrist. Jesus Christus ieri et odie, isse et in secula. Jesucrist és el mateix ahir, avui i pels segles, com resava el seu escut bisbal.
La forma en què Campín desenvolupà la seva pastoral és autènticament mallorquina, gràcies als seus dos grans col·laboradors que varen ser mossèn Antoni Maria Alcobé i mossèn Costa i Llobera. A Sant Bisbe va venir a Porreres per les festes de Sant Roc l'any 1898. Va ser un gran esdeveniment pel poble de Porreres la visita del bisbe. Varen anar el 26 d'agost en el tren, en aquell moment ja va per venir el tren, i a l'estació l'esperava molta de gent. Els carrers estaven adornats, amb arcs de triomfs, cosa molt pròpia en aquella època, i un d'ells de l'inscripció, el reverendíssim bisbe de Mallorca, don Pere Joan Campins, los antics feligresos. Se va aprofitar aquesta vinentesa per anomenar-lo fill adoptiu de Porreres. He volgut cercar l'acta de l'Ajuntament allà on costava i no l'han trobat. Ho dic perquè també és una feina que me queda pendent per poder-ho comprovar. El bisbe fou rebut per la música, autoritats i les persones principals de la vila, varen anar cap a l'església, va cantar a la capella de Manacor i també hi va acudir gent de Felanitx. El bisbe va venir acompanyat de canonges i capellans procedent d'altres pobles. Va anar a la casa de la vila, hi havia un arc on podia llegir una referència al bisbe i després de celebrades aquestes cerimònies, unes 80 persones s'asseguren a la taula a la rectoria. Dia 27 d'agost, el diari de Palma donava notícia d'aquest fet, de com el havien rebut i de com el poble de Porreres li tenia un record molt agraït del seu pas. També el diari L'Última Hora. El bisbe Campins, també com ja he dit antes, va inaugurar o va celebrar la primera missa a Sant Felip, però també va venir quan se va beneir l'església. El diumenge 23 de juliol de 1911 es va beneir el nou temple. El dissabte va arribar el senyor bisbe, don Pere Joan Campins, acompanyat dels senyors capitulars i membres de la clergia, que varen ser rebuts per la banda de música a l'estació del tren i acompanyat fins a la nova església. Es varen hospedar durant 3 dies a la congregació. El dia següent, el senyor bisbe va consagrar l'altar. En el sepulcre de l'altar s'hi van col·locar les relíquies dels sants màrtirs Teodor, Maurici i Plàcid i a les 10 del matí es feu la benedicció i seguidament començar la missa. Dia 25, festa de Sant Jaume, el senyor bisbe, després d'haver celebrat a l'església de Sant Felip, se'n va anar cap a Campos. I ara passaré molt aviat, però només és perquè tinguem una breu ressenya de les iniciatives d'ordre pastoral i cultural que va emprendre com a bisbe. Entre les realitzacions pastorals i culturals dutes a terme durant el seu pontificat són de destacar l'edició del compendi de la doctrina cristiana, l'implantació d'un nou pla d'estudis al seminari, les publicacions en català de missals, un del qual va ser regalat a la nostra parròquia, la creació de l'arxiu diocesà, la creació del museu diocesà, la reforma de la biblioteca episcopal i, sobretot, va donar suport a l'obra monumental del diccionari català-valencià-balear que després acabà el seu deixeble, Francesc de Borja Moll. Durant el seu pontificat s'organitzaren commemoracions històriques importants, com és el trasllat de les despulles de Jaume III des de València i la celebració del 7è centenari del naixement de Jaume I i 6è centenari de la mort de Jaume II. Gran devot, com ja han dit, de Ramon Llull, va promocionar els seus estudis. Poc després de la seva mort, fou commemorat el 6è centenari. Nosaltres ara, poc després del centenari de la seva mort, celebrarem els 700 anys del centenari de la mort del Beat Ramon. A la Seu, sabem nosaltres que abans hi havia el cor en el centre. Per tant, no hi havia aquesta amplitud que podem veure ara mateix. El bisbe Campins se va assessorar, va conèixer a Toni Gaudí, l'arquitecte que estava realitzant algunes reformes a Barcelona, i l'any 1904 el va dur a Palma i varen projectar les reformes de la Seu. Aquesta és la porta del cor, que va ser traslladada, i com ara podem veure si hi anem, o hi anirem, perquè uns són uns actes que estan organitzats des de la parròquia, veurem com està a una de les capelles laterals. Després va llevar el retaule barroc que hi havia a l'altar major i el més antic, el gòtic, que tapava la capella de la Trinitat i l'antiga càtedra episcopal del segle XIII, que ara sí que se pot veure
més de prop. L'encadirat del cor, ara veiem més, tenim una panoràmica més general, com a moltes catedrals espanyoles, estava enmig de la nau central i per tant disminuïa la capacitat del temple i impedia la visió i va ser desplaçat. En murs de l'àxis van revestir en branques d'olivera i el presbiteri va haver de ser ampliat en un tram de bòveda per tal d'acollir el cor. L'altar fou elevat sobre unes grades. Al seu costat s'aixecaren unes columnes que sostenen les figures d'uns àngels. Aquestes figures eren del segle XV i foren restaurades. I sobre l'altar major i penjat de la volta trobam el baldaquí, compost d'una cobertura, una gran corona de forma octogonal i el lampadari. El problema de manca de llum el va solucionar amb un canelobres i un lampadari de ferro forjat, que com sabem i suposant per lligant que va quedar continuant porreres, segurament varen ser treballats a Can Freri. Gaudí va dissenyar la decoració del vitrall, del finestral, utilitzant la tècnica de la tricomia mitjançant la superposició. I després Campins també sabem nosaltres que va tenir una gran devoció a Lluc. També ho passaré un poquet aviat perquè si no això se pot fer un poc llarg, i va contribuir a les publicacions catòliques de Mallorca com el Diari de Mallorca, la Gaceta de Mallorca, i fundar el Bolletí Dominical de les Parròquies de Mallorca. El bisbe Pere Joan Campins i Barceló va morir després d'una curta malaltia el dia 23 de febrer de 1915. El dia 25 es celebraren els sèquies solenes a la Seu i el cor del bisbe va ser enterrat enmig del cor de la catedralícia que ell tant d'interès havia tingut en reforma. Aquí tenim el recordatori del bisbe Campins i ara ve la darrera part, que és la petjada del bisbe Campins. El bisbe Campins va voler regalar aquest missal que la doctora Maria Barceló i Crespí té un article d'Anés Llondoli que explica molt detalladament tota la seva simbologia. I que el dia que anem a la parròquia, si el rector li pareix bé, però el poden veure a poc i poden fer allà l'explicació. Després, una altra de les idees era que la plaça major, que anava des de la plaça fins a davant de l'església, se la dedicàs a un carrer. El fet de fer-li un homenatge en el bisbe ja se volia fer l'any 1923. Però com que va coincidir en els temps de la dictadura de Primo de Rivera, a vegades me passen aquests lapsos, no se va poder fer i se va aplaçar. I després, l'any 1948, va ser quan se va dur a terme. Aquí trobam l'acte, aquest acte sí que l'han trobada, gràcies a en Tomeu Garí, allà on diu que se li dedicarà un carrer i quin carrer serà el que se li dedicarà. En aquest moment era el batlle don Baltasar Barceló. Després, aquí tenim l'avinguda, en el carrer, que se li va dedicar, i el programa de les festes de l'any 1948, que l'he trobat per Can Nostre. En aquest programa de festes, després de les solemnes completes que se feien en aquell moment, i la festivitat de Sant Roc, que ja sabeu que en aquell temps se celebrava dia 26 d'agost, va ser quan se va obrir l'avinguda Bisbe Campins i es va passar de dir-se plaça major a dir-se avinguda Bisbe Campins. En un principi s'havia pensat si li podien donar nom en el carrer de Sala i Verd, que era allà on havia viscut la germana del Bisbe Campins, doña Catalina, aquí coneguda com la bisbesa. Però varen trobar que era un carrer com de segona categoria i que era millor que fos un carrer que des de només arribant a Porreres ja s'ha dit l'avinguda i en el front, hi havia l'església parroquial. Aquí tenim el programa de festes, només com a detall, i aquí tenim el monument. Aquest monument, que com he llegit avui en el Diari de Mallorca, gràcies a en Simó Tortella, sembla que l'Ajuntament vol restaurar i vol posar totes les lletres que falten, que també seria una manera de que recobràs l'esplendor que va tenir quan l'any 1949, dia 2 de gener, se li va fer. Ara venen una sèrie de fotos que arribades a trobar de persones que varen intervenir en el monument en el bisbe Campins. Se varen organitzar molt d'actes.
però ningú recorda res. I resulta que és com una situació un poc difícil saber que va passar això, jo crec que va passar, perquè tenc aquí els fulls que m'ho testimonien, però em resulta difícil que creure que és vera. Ben balladores, aquestes balladores varen ballar, però no se'n recorden, per tant, com vindria que fes un poquet de memòria. Aquí és un altre moment, un altre acte, no exactament del Bisbe Campins, però sí que hi ha les balladores del moment. Ho dic perquè en aquell moment ja teníem unes... I després, com que a l'acte del Bisbe Campins hi van intervenir tots els nens i nines de totes les escoles, també he volgut posar algunes fotos de nens i nines d'escoles d'aquell moment, que segurament no degueren les aquestes, però també per ambientar un poc l'època, perquè era l'única manera que he tingut per poder donar testimoni de que hi havia nens i nines que anaven a ser monges negres, a ser monges blaves, que anaven a escola amb en sort distint mestres que hi havia en aquell moment. D'aquestes nines, algunes d'elles segurament pues, varen recitar alguna poesia. I ara començam les fulles d'homenatge al Bisbe Campins. No sé si m'estic passant d'ara. No. No. Com bé, que el bisbe porta de dalt. Amb aquest fulls també me va passar una cosa un poc graciosa. Va resultar que arrel de l'any 2009, quan se va celebrar els 150 anys del naixement, que va ser quan la agrupació cultural me va donar la possibilitat de venir a parlar jo aquí del Bisbe Campins, una persona me va dir, tu saps que hi ha un fulls que se varen fer amb motiu de l'homenatge? Vaig dir, no en tenc ni idea. I va ser quan vaig començar a cercar. I en aquell moment sí que en Tomeu Barceló Porret me'n va donar una carpeta allà on en conservaven un quants, però no hi eren tots. I em resultava difícil fer tota la feina perquè no hi havia tot el material que jo necessitava. Després, un altre dia, cercant per dins ca nostra, les 11 coses, va haver una caixa i dins la caixa hi va haver tots els fulls de l'homenatge al Bisbe Campins. Les altres coses també les he cercades, però no les he trobades. Perdona. En el full número 1 mos diu que bueno, està escrit amb un llenguatge de l'època, un llenguatge molt carregat, és molt difícil fer una síntesi, perquè hi ha una quantitat d'adjectius cada vegada que nomen una persona, que jo crec que si els posaven tots un darrere l'altre, en el final ja no n'hi queden per dir no. Jo havia resumit tot dient que tot va ser excel·lent i que hi havia molt d'aplaudiments a moltes manballetes, perquè tant d'adjectiu me resultava difícil. Però en el primer full divulgatiu que hi va haver, la primera fulla, no diu qui és el que l'escriu, és com un diàleg que fa de la persona que escriu amb la persona que la llegeix i, per exemple, diu otra, quién soy, hoja periódica, i va donant pistes de quina informació anirà donant. En aquesta primera només anuncia que hi haurà una sèrie d'actes i anima a la gent a participar en aquests actes. I diu que hi ha molta de gent que està implicada amb aquest monument que s'està preparant, amb aquest homenatge monument que s'està preparant al Bisbe Campins. I convida a que la gent que hi vulgui anar serà en el cinema principal, en el principal cinema, que era Can Botadí, que segon me va contar el germà d'en Antònia, s'havia inaugurat fa 2 anys, l'any 1946, per tant era molt recent. S'anuncia que les primeres conferències les farà don Joan Picornell i don Joan Julià. I és molt interessant perquè aquests capellans porrerans cada un xerren d'un dels aspectes que va destacar el Bisbe Campins. Cada un s'aspecta que ell pues, va poder treballar més a fons. I cada dia, cada setmana o cada vegada que, que hi haurà un acte, haurà una capella o una coral o un cant. El primer acte va ser la capella oratoriana de Sant Felip de Palma. Ja mos imaginem que per venir a aquest acte era les 8 del vespre, per tant vàrem haver de venir amb un autobús i amb un camió, que el temps de ser camió, no? I que vàrem haver de posar en el servei d'aquesta gent que va venir de fora tots els mitjans necessaris.
També diu que don Joan Mora Ferrando, que en aquell moment vivia a Calle General Mola número 5, aquí on avui en dia s'ha canviat el Sabater, era el que se n'encarregava de donar les invitacions a les persones que volguessin assistir en els actes. A la fuga número 2, que com veus té més pàgines, és de 4 pàgines, ens informa de que com ha anat la primera ballada, diu ballada música literària, que diu que va ser molt interessant, i que don Joan Picornell no va poder fer la conferència perquè se va trobar malalt. I per tant vàrem anar a cercar un canonge de la Seu que fes parlar de Montanvista i tema, que era el bisbe Campins i el seminari. En canvi, el capellà don Joan Julià, que en aquell moment estudiava a Màlaga, va parlar de la qüestió social i el bisbe Campins, abans de partir cap a Màlaga. I va agrair molt que, hagués pogut ser capellà, perquè va ser gràcies a una de les beques que ell havia creat en el seminari que ell va poder estudiar la carrera de capellà, essent d'una casa humil. Ho dic perquè això està reflexat en el fons i crec que també és interessant pues, que ho coneguem. Després, en el programa, sap que va ser molt gros, aquest és copi molt petit, perdoneu un segon. En el programa d'aquí, mos diu les actuacions, ja dono unes còpies a posta perquè ja se digui que passaria qualque cosa. Però passen aquestes coses. Perdona. Diu que la propera actuació serà dia 28 de novembre i que actuaran a les nines de les germanes de la Caritat i les nines de les franciscanes. El primer acte actuava en les de la Caritat, que és el que està aquí, i en el segon és de les franciscanes. I que a la propera trobada que haurà, que ja s'està preparant, la participació del Blavet de Lluc. I que el dia que venguin el Blavet de Lluc, la conferència la donarà don Rafael Joan, que era el president dels antics blavets de Lluc, que després, que en aquell moment era el rector d'Espan d'Inca. Si m'equivoc de qualque cosa, hi ha gent que ja... Això mateix, estia d'on també m'agrada. La fuga número 3 ens parla de la conferència, sempre fa un resum de les conferències anteriors i després informa de quines seran les properes que haurà. I també ens diu les actuacions del programa de l'Escolania de Lluc, que com que aquí hi ha en Sebastià que hi va venir a cantar, ens diu el que varen cantar. Tot me vaig alegrar, la filadora, alegria, entre lliris, etc. Són les cançons que varen cantar, Sebastià. Ja dic una cosa, també normal de la documentació escrita, perquè si no, no entendríem. La fuga número 4 mos comença ja a dir, a parlar de l'homenatge i de quin dia serà, perquè fins en aquest moment no ha dit quin dia serà, també diu que ho van preparant. I que la premsa se n'està fent ressò dels actes que hi ha a Porreres i de l'acollida que tenen per part de tot el poble. També diu que la conferència que va donar el senyor Joan va ser magnífica, ja vos ho dic així resumit, amb un gran aplaudiment, i també la del pare Mesquida, que també era, el missioner del Sagrat Cor, també va fer una conferència damunt el bisbe Campins i Lluc, que també va ser molt important. No he pensat a dir que la de don Rafael Joan va ser sobre el bisbe Campins i la música, és a dir, va tocant cada un aspectes, i aquest dia, en aquest full, ja apareix signe en sa música i demana a sa gent que no ha pogut aconseguir el full o que l'ha perdut o que no el tingui, que el vagi a cercar perquè puguin assajar, perquè la propera vegada a la reunió o la conferència que haurà en el cinema principal ja s'haurà el primer assaig de cinema.
I la banda de música li varen demanar si ella s'oferia a posar les notes mentre el poble seria el que cantava. En el punt número 5 ens trobem que, bueno, que va ser un èxit les conferències del dia anterior, ja vos he dit que ho resum és que sí, i que la conferència d'aquest dia era donada per don Toni Nebot, el capellà de Can Jordió, que en aquell moment era rector de Sant Alonso. Sí? I va parlar de Montalbiba Campins i la joventut. Després d'aquest dia se fa un breu resum de la intervenció que ha tingut el ponent anterior i se parla de la vetllada homenatge posterior que serà dels franciscans. I serà el pare Barceló i el pare Cerdà qui parlaran de Montalbiba Campins i la tercera orde franciscana. Com veiem aquí, tothom va tenir part i art. Després se convida a tot el poble a participar en els funerals que se faran pel bisbe Campins i també pels concejals, que eren concejals en el moment en què se va anomenar el bisbe Campins fill adoptiu. D'ells només en quedava un. I el dia del funeral, don Baltasar Barceló de Can Xic va tenir la delicadesa de fer-lo passar davant i de que tingués els honors com a l'únic membre que era present en el moment en què l'havien fet fill adoptiu. Va tenir una gran assistència a aquest funeral. Jo el que me sorprèn és, siguent el mes de novembre i desembre en sofrec que fa i no ventís les condicions que tenim avui en dia per encalentir-nos, com la gent verdaderament tenia verdadera devoció, perquè diu que cada dia van omplir el local i fins i tot va quedar gent de fora. Si algun d'aquí ho recordeu i m'ho podeu confirmar, estaré molt content. I com fins i tot, per ni el mal temps, ni... diu una de les fores, diu molt, com molt graciosament, diu, i on siendo en tiempo de siembra, no faltó nadie al acto porque todos quisieron assistir. Troc que són com pinzellades que demostren com la devoció o la il·lusió que els fa de participar en aquests actes. Després ja en aquest full ja ens apareix el programa del dia d'or de gener, que va ser una cosa magnífica, ja vol dir que ho dic tot així, i en el darrer full pues sí que és molt detallat i molt minuciós. En el darrer full pues sí que ja ens compta en tots els detalls pues, tot el que ha estat aquesta vivència. Aquest darrer full surt dia 23 de febrer de l'any 1949, el dia que és l'aniversari de la seva mort. I, a part d'aquestes pinzellades que vos he dit, perquè després, com que el capellà de Can Vila, don Joan Picornell, no va poder fer la seva conferència el primer dia, que era quan li tocava, va parlar el darrer dia i va parlar com a rector del bisbe Campins, com a rector. Aquest dia ja ens imaginem que va venir el senyor bisbe, perquè precisament se va fer en el dia 2 de gener, perquè havia de ser per les festes de Sant Roc, però el bisbe va participar a la peregrinació a Santiago, perquè aquest any degué, però no coincide, perquè Santiago, Sant Jaume és el mes de juliol, bé, no va por a venir i ho varen aplaçar fins en aquesta data. Varen venir, bueno, les autoritats, els ho llegiré perquè són de l'època, no? Les autoritats que hi assistien varen ser el general subinspector de tropa don Mariano Lambea, en representació del capità general, el secretari general del govern civil don Jaume Fiol, en representació del governador, el senyor president de la Diputació Provincial don Pedro Sales, el delegat d'Hisenda don Jordi de Callar, el coronel Maren de Bernadoi, Esquivies, Llobera, tinent coronel de la Guàrdia Civil, bueno, un llarg, etc. Representació dels pares del Santuari de Lluc i franciscans, i les campanes a les 10 i mitja anunciaren l'arribada del senyor bisbe don Joan Herbàs. Després de la salutació pertinent se varen dirigir cap a l'església parroquial, allà on va començar la missa pontifical, que va celebrar, l'església no la celebra el bisbe, sinó el canonge don Joan Quegles, assistit pel pare Riera, superior de la congregació de l'oratori de Porrens. Es va cantar la missa d'Àngelis, que segons he pogut llegir en aquest fulls, era una de les misses que en el bisbe Campins més li agradava.
Després en el sermó pues, se va fer una recollida de tots els gestes que havia fet el bisbe Campins i com havia estat un dels bisbes destacats juntament amb el cardenal Espínola, el cabirbe de Sevilla i el doctor Torres i Bages. Ho dic perquè m'ha semblat que en aquell moment posant-lo a l'altura d'aquestes persones demostra que va ser una persona que va destacar. I després, acabada la missa, se va procedir a la inauguració del monument. I clar, ja mos imaginem que el dia 2 de gener que va passar damunt el lloc sagrat, que es va posar a fer vent i va començar a ploure, a fer quatre gotetes. Per tant, un poquet de brusca, diu. El balla va retirar la bandera o la tela amb els colors nacionals que cobrien el monument i entre aplaudiments acompanyat de l'arnotre de la banda. Agrairia moltíssim tenir fotos d'aquest moment, perquè pens que, tal com està descrit aquí, diu que tot el lloc sagrat estava ple d'autoritats i a tot el que avui en dia és la plaça de l'Iglesia, ple de tota la gent del poble, a qualque calaix de ca vostra hi deu qualque foto d'aquest moment. M'agradaria molt que els poguessin publicar quan se publiqui el llibre. Seguidament se va procedir en la benedicció i tot el poble en la banda de música va cantar signe, que segons explica, ja mos imaginem, d'aquesta de pell de gallina. Finalment, hi ha tot un llistat d'adhesions de gent que no va poder assistir s'acte i se va dirir, entre els quals hi havia Don Guillem Colom, el poeta, que va ser l'autor de la lletra de signe del monument. I ara faré 5 cèntims del monument. Aquest monument va ser obra de l'arquitecte senyor Olesa. Aquesta obra escultòrica es projecta i l'obra escultòrica va ser de don Jaume Mir. El baix relleu va ser fet a la Fundició Mallorquina, el treball de pedra de don Toni Castelló i el de picapedrer de don Andreu Barceló. Les seves mides són de 5 metres d'alt per 3,40 d'ample. Hi ha la imatge del bisbe Campins beneint i les lletres en bronze. Després també se va preparar per aquest dia una exposició d'art antic, segons he pogut llegir aquí, que va tenir moltíssim d'èxit. M'agradaria molt veure les fotos d'aquesta exposició. Perquè diu que fins i tot la presidència, el president de l'arqueològica i els membres més importants varen assistir, varen voler venir a veure aquesta exposició, perquè se va fer un recull de peces antigues tan important que la varen haver de prolongar fins dia 17 de gener, perquè era tanta la gent que la venia a visitar. Me sembla que són fets que han quedat escrits i que també una memòria gràfica seria interessant. Finalment, nomena qui són els membres de la comissió, entre els quals hi ha Miquel Rosselló Andreu, Bartomeu Ribes Borràs, Joan Mora Ferrando, i Emma Joan, el reverend don Gori Nicolau, el pare Llaneres, don Toni Nebot, don Rafael Joan, don Joan Julià, don Joan Picornell, don Montserrat Nicolau Mates, don Gabriel Barceló Tomàs, don Joan Cervera Mulet i el cronista. I al final, diu el nom del cronista, Matías Noguera, que era el capellà de la Misericòrdia en aquest moment. Jo vos he de dir que a mi personalment m'ha enriquit moltíssim fer tota aquesta feina de recerca. No sé si vosaltres vos ha resultat interessant o no, però crec que, com li dic a la meva germana quan me diu que cerques, doncs mira, cert trobar allò que no he trobat. I m'agradaria que ens ajuda de tots mirant dins els calaixos i refrescant la memòria, ara que ha refrescat els temps, poguessin trobar tota aquesta documentació que enriquiria i faria possible que el llibre que estic intentant fer, duent endavant una altra tasca que tenim prioritària en aquest moment, pues seria més que un llibre que hagués fet jo, seria un llibre fet entre tots els porrerans que estimam i valorant la petjada del bisbe Campins a dins Porrera. Moltes gràcies.